El poeta vell, d'Ignasi Iglésias i Pujades. Jo sé un poeta vell, reclòs com un ocell, que canta dintre el niu. Ningú es recorda d'ell i té el cantar novell amb el caient festiu. El pes feixuc dels anys, els dols i els desenganys no li han malmès el cor. Retret de sos companys, combat tristos i planys, fugint d'allò que mor. I canta amb veu potent les glòries del jovent, ardit i esperançat. I viu alegrement, trenant serenament, cançons de llibertat.